El que farem primer serà posar, per exemple, la mantega a escalfar, perquè la mantega està dura i la necessitem una mica tèbia. Posarem el sucre, posarem una pizca de sal i a continuació posarem la mantega. La fonirem una mica que estigui tova. Després anirem afegint els ous i la mongeta. La mongeta la triturarem bé per fer-la una mica crema, que estigui cremosa, perquè es pugui integrar en el pa de pessic. Com podeu veure, ja tenim bastant cremosa la mongeta. La deixem preparada. A continuació traiem la mantega, que ja hem escalfat. Posem, encara que estigui una mica líquida, no passa res, ja està bé. Hem d'anar barrejant i buscant una emulsió. I veurem que s'emulsiona quan comença a blanquejar, quan es comença a posar més blanc. Un cop que tenim això barrejat, anem afegint els ous, d'un en un. Primer un ou, lo integrem, lo barregem i quan estigui integrat totalment afegim el següent. Abans d'integrar la farina hem de posar la mongeta, l'emulsió. El que farem serà passar una mica de l'emulsió a la mongeta. D'aquesta manera igualarem les textures. I un cop que lo tenim ja lo posem a la massa principal, ho barregem. Passat aquest punt agafem i ja comencem a posar la farina. El podem fer en 2 tongades, moviments a poc, moviments envolvents. Ara agafem el mollo. El mollo l'hem d'untar una mica perquè no se nos enganxa el pa de pessic. Aleshores el que farem serà agafar una mica de mantega i lo passarem pel mollo, l'untarem bé. Un cop que tenim el mollo ben untat, agafem una mica de farina, le posem al mollo i la fem anar pel mollo. D'aquesta manera se desenganxarà perfectament el pa de pessic, no quedarà enganxat i serà més fàcil de treure. Anem posant la massa al mollo i hem d'omplir unes 3/4 parts del mollo. El mollo que hem fet servir per a aquesta fórmula és un mollo d'uns 23-26 centímetres i és l'ideal per la massa que fem pel mollo, 23-25 centímetres. Molt bé, i ara passem a coure'l. Ara passarem a fer la crema, serà la crema que farem servir pel farciment, per cobrir el pastís, que utilitzarem per fer-la mantega, aquesta ja l'he fos una mica que estigui líquida, farem servir formatge fresc d'untar, tipus Filadèlfia, farem servir sucre en pols també, que ens facilitarà també la integració, que sigui més fàcil integrar-lo i que quedi millor. I després farem servir la mongeta, també farem la mongeta xafada, l'hem fet crema, perquè també s'integri molt millor. Posem la mantega primer, posem el sucre, barrejarem una mica la mantega i el sucre, posem el formatge, requereix una mica de paciència quan es fa manualment, veiem que va blanquejant, quan se comença a blanquejar vol dir que ja s'està fent. Ja per últim afegim la mongeta. Com veieu, ja ha sortit el pa de pessic del forn, ja es podria menjar així, però en aquest cas hem fet una crema de mongeta també i formatge, aleshores ja farem com un pastís més de celebració. El que podem fer és treure'l, l'obrim al mig i ara ja comencem a farcir-lo. Posem la tapa, en aquest cas la posarem al revés, que és la part més plana, i ara ja el cobrim tot. També taparem els bordes, pel costat també l'anirem tapant, agafarem una mica de crema. I per últim ja l'acabarem decorant, aquí és una mica la imaginació, jo he portat unes ametlles laminades, es pot posar avellanes, es pot posar nous, la nou queda molt bé també amb el pa de pessic i amb la crema aquesta. Posarem una mica de sucre glaç. Aquí està, aquí tenéis el pastís de mongeta con una crema de formatge i mongeta del ganxer i espero que us vagi de gust.